Les sortides de l'enginyer mecànic jo diria que s'estructuren en tres parts. La primera sortida seria el disseny de peces, de solucions de maquinària per la indústria. La segona branca seria la selecció de materials i, en tercer lloc, el disseny dels processos de fabricació. L'enginyeria mecànica evoluciona amb la tecnologia i cada any surten noves eines com simulació 3D, simulacions numèriques que ens ajuden amb la formació dels alumnes. Una cosa que m'agrada de l'EUS és la seva vocació professional. Jo he tingut l'oportunitat de fer pràctiques en una empresa important i l'experiència ha estat immillorable. A l'EUS comptem el projecte Fórmula Student, on els estudiants d'enginyeria mecànica dissenyen, fabriquen i competeixen amb un fórmula. Les altres especialitats de la universitat també són involucrades en el projecte. A l'EUS la relació amb el professor és molt propera, ja que sempre que necessites qualsevol cosa estan allà per ajudar-te.